Seguint els procediments establerts, la central nuclear de Vandellòs 2 va notificar al Consell de Seguretat Nuclear el passat 16 de setembre la detecció de traces de fosfats a les mostres periòdiques dels emburnals de la contenció. Una vegada es va identificar l'origen de les traces, es va procedir a omplir el contenidor de fosfat trisòdic fins al nivell que s'indica als documents que reflecteixen les especificacions tècniques de funcionament. La incidència no va suposar cap afectació a les persones ni al medi ambient i la planta es troba operant al 100% de potència.